Bones a tots, aquí Moshbit de Tortosa comentant un altre vídeo en català. I avui jugarem a I'm Scared. Que sí, que molta merda. He estat intentant jugar... Se m'acaba de desenxufar el ratolí. Me cago en la puta! Vale, sí. He intentat fer un vídeo abans d'això, no he arribat a cap lloc perquè no sé. No ho sé. Vale, així m'acotxava. Però no sé agarrar coses, hòstia puta. Com polles agarro això? No sé agarrar coses, no sé fer res. Soc tonto, soc manco. I amunt ara vaig enlapat, saps? Bueno. Ai. És un joc de temor, no he muntat cap joc de temor en ma puta vida. Ah, potser. No. Oh! M'he cagat. Los orells, és que... Oh! Vale. Tu, ja sé com va, és en la E. Este joc ve donar molt de cague. Per quins hores més... Ah! Vale, tinc una clau. Ah, puta, que aquí hi ha un passillo. Anem. Què és això? Hòstia puta! Estos sorolls... Ah! Vale. Dos slot, m'importa fluixa. Este també. Este també ho estirar. I este també. Estic molt cagat. S'ha obert. Ah! Ah! No vull mirar. Què és allò? Ah! Hi ha una merda allí. Ah! Que moro. Ah, s'ha parat la música. Què cony? Tot pels subscriptors. Aquí no es pot fer res. Estic molt cagat. Estic molt cagat. Hòstia! Què, No et gires. Per què te'n rius? No em vull girar. Ai. Què faig? Ara torno? Potser tenia que saltar allí. No mires a cap lloc, Jordi. No. Ai, això no m'agrada. Salta! Salta! Com salto? Vaig a girar-me de cop. Bueno, de cop, no que em costa. Estic molt cagat. És que aquí està vell. 1, 2, 3. Ja no està. I ara què faig? Aquesta està bloquejada. Aquesta també. Ah! Aquí puc entrar! Anem. Una cadira. Però no es podia saltar este joc dels collons. Que jo em sé cotxar i prou.
Veus el cotxe? Però no se salta. Ui. Com se salta? No se salta, no? No sé. Ai. Tornem cap atrás. Cago en la puta. Però no tinc cap cor. He d'aconseguir un puto cor, no? Estic molt cagat. Espero que això s'estigui gravant en la 2.0. Perquè si no me cagaré en tots els muertos ja. A veure, aquí. Aquí segur que hi ha algo. Segur que hi ha un cor o algo. Obri. No s'obrin aquestes merdes de coses. Toca llibres. Detrás del llibre se pot anar. Crec. No? No? Vinga. Aquí una altra vegada. No puc tocar això. Oh! Allí detrás hi ha una clau. Merda, no vull continuar. Però allí detrás hi ha una clau. Ja no sé com polles passa entre mig. Ah. Està allí mateix. Ahí estamos. Rusty, què vol dir? Rusty vol dir... Hòstia. No. Tinc que obrir la verja aquella, no? Ara. Venga. A por ellos. Soc un home. Qui és un home? Jo sóc un home. Obrit. No s'obri. Però a tomar por culo. Vaig a buscar més portes. Esta es locket. A ver, continuem. Esta es locket también, ¿no? Sí, esta es locket también. Pues la d'abans. Esta es locket. No! Què polles és això? Què polles és això? No l'agarres. Ja l'he agarrat. Ah! Cago en la puta! Estic molt cagat. Vaig a tornar a entrar. M'acabo de sortir. Hello, do you know my name? No. He hecho algo para ti. Vale. S'ha apagat? I què polles he de ficar? Hello, do you know my name? I made something for you. És un puzzle o algo? Ja sé que vosaltres no veu res. Pues vos fico fotos de gatitos. A veure. Hello, do you know my name? No, nope. No. No, I don't. No, I don't. Vale. Pues vaig a fer una mica de trampa. Vaig a veure com polles s'arregla això.
for 100 years. So drink into the drink, plastic cup drink. Drink with the purple, the people, the plastic eating people. Still connected to the moment it began. It's all good news now, because we left the taps running for 100 years. So drink Acabo de trobar un escrit que em diu que hi ha una cosa que mos observa i mos estudia que es diu Whiteface. Ai, no. Let's play tag. Flecha. ¿Qué es tag? Me cago en les putes fletxes dels collons. Què és este soroll? Què és este soroll? No et gires. Què és este soroll? Què és este soroll? No m'agrada gens. Ah, que està més a prop! Ah! No penso jugar més a este puto joc de merda. Hòstia, ja. First question I ask before all my sessions. Pole bubble